Al llarg de més d'un segle d'història, el Futbol Club Barcelona ha deixat la seva empremta per diferents espais de la ciutat, duent a terme un autèntic pelegrinatge pels barris de Barcelona fins a arribar al Camp Nou. El punt de partida va ser el camp de l'antic velòdrom de la Bonanova, a l'actual Turo Park. A continuació, el club es trasllada al camp de l'Hotel Casanovas, on avui hi ha l'Hospital de Sant Pau. Poc després es mouen al camp de la carretera d'Horta, situat a la cruïlla entre Passeig Maragall i el carrer Garcilaso. La següent aturada va ser al camp del carrer Montaner, un solar situat entre els actuals carrers París i Montaner. El cinquè terreny va ser al camp del carrer Indústria, avui carrer París entre Urgell i Villarroel. El camp de les Corts va ser la penúltima aturada, situat entre la cruïlla de Numanci i Travessera de les Corts, i finalment el 1957, al Camp Nou entre Maternitat i el cementiri de les Corts. Tornant a la nostra història, al mes de novembre de 1954 s'inicien les obres per a la construcció del millor i més gran camp del món, o si més no, del continent, el Camp Nou. Ja a la dècada dels 40 es va anar formant la idea que al Futbol Club Barcelona li calia millorar les seves instal·lacions esportives. Des del primer moment va haver un fort enfrontament entre aquells que afirmaven que els comptes no sortien de cap manera i els que apostaven pel nou estadi, costés el que costés. La construcció l'any 1947 de l'imponent estadi de Chamartín a Madrid va acabar de convèncer els indecisos i així, el dia de la Mercè de 1957, el Futbol Club Barcelona inaugurava el nou estadi que, curiosament, no tenia nom. La inauguració de l'estadi va ser tot un èxit entre els seguidors blaugranes, però la dubtosa gestió econòmica de les obres van comportar més de 9 anys de penúries econòmiques i 3 dècades de calamitosos èxits esportius. Dit això, el Camp Nou és la gran fortalesa on resideix el Barça. La seva residència física, un majestuós bloc de ciment, acer i gespa d'una elegància que ultrapassa allò que sol ser habitual en els recintes esportius, fins al punt de ser considerat un dels millors estadis del món. El Camp Nou forma part de l'imaginari col·lectiu de tots els aficionats al futbol, però no és l'únic. Sabries reconèixer aquests estadis? Comencem per aquest. El nom no el sé. No ho sé. Vale, sí, pot ser Wembley, això. Nois, comencem malament. Saint-Denis. Menys mal, així és. Es tracta de l'Estat de France, també conegut com Saint-Denis. I aquest? Us fica unes fotos complicades, No, així no anem bé. San Siro. Doncs sí, però quin és el seu nom original? Giuseppe Meazza en se l'ha escrit també. Correcte, també conegut com Giuseppe Meazza, en honor d'un dels millors davanters de la història del futbol italià. I aquest? Arsenal? No, Del Chelsea, diria, no? sí. I el nom de l'estadi? Stamford Bridge. En efecte, és Stamford Bridge. Canviem de continent. Este es la bombonera del Boca Juniors. A l'estadi del Boca Juniors, suposo. Així és, es tracta de l'estadi de la Bombonera. I per últim, un altre estadi mític. Uf. A què? Complicat, no? Complicat, amb aquestes fotos no... No sé. Maracanà. No? No, nois. Es tracta de l'estadi Azteca de Mèxic, l'únic estadi que ha acollit 2 finals de la Copa del Món de futbol. Al setembre de 2007, coincidint amb el 50è aniversari del Camp Nou, el club donava a conèixer el projecte de remodelació més ambiciós de la seva història per tal de fer de l'estadi un referent de futur. Les creixents necessitats dels aficionats, així com el desig de modernitzar l'aspecte de l'estadi, es van concretar en el projecte de Foster & Partners. El projecte de Foster pretén que la imatge del nou estadi sigui única i representativa de l'equip. Alhora es vol dotar l'estadi d'una nova identitat estètica i es milloraran una gran quantitat de serveis i equipaments. Però, sens dubte, el fet més rellevant d'aquesta remodelació el trobem a la façana exterior, inspirada en Gaudí i els colors propis de l'equip i de la ciutat. Sempre he estat fidel a la vostra crida.
He lluit amb orgull els colors de la grada i m'he vestit de gala en les ocasions importants. Resto en silenci, a l'espera de la vostra arribada. Sé del cert que ahir, avui, demà, tothom defensarà amb orgull aquest temple de la màgia.